Ens trobem al davant de la platja de la Ribera, dins del terme municipal del Port de la Selva, a l'Alt Empordà. Aquí hem deixat el vehicle per començar el camí de ronda que ens portarà fins al far de Serenella, fent així la volta a la badia del Port de la Selva. Acompanyats d'un bon vent que apaivaga la calor, iniciem la nostra ruta travessant la Riera de la Selva i a l'altre cantó ja hi trobarem l'inici del camí de ronda. Als pocs metres veurem la platja de l'Arola, que travessarem per situar-nos a la punta de l'Arola, des d'on gaudirem d'una preciosa vista del Port de la Selva. El camí és molt planer, apte per tothom i força distret. Tant hi veiem surfistes com podem gaudir de les feréstecs roques erosionades per la mar de Cap de Creus. A l'altra banda de la punta de l'Arola trobarem la platja d'en Taita i al seu costat mateix la platgeta d'en Revés. Si veus i fixeu, la majoria d'aquestes platges són molt petites, en podríem dir quasi familiars. I per comptes de sorra, trobem grava. Tot això és degut a la molt accidentada orografia del terreny, la qual és d'origen volcànic. Aquí és on les muntanyes dels Pirineus s'endinsen cap a l'immensitat del mar. Anem seguint el nostre camí i des de la punta del racó d'en Coca ja guaitem la platja dels Capellans. Passarem per un puntet que travessa el rec de Canet i a pocs metres arribarem a la platja d'en Pere Esteve, on s'hi troba una petita edificació marinera. Potser on abans es desaven els estris de pesquera. Al seu costat s'endinsa cap al mar la punta del Pi, des on podrem veure el racó d'Odesa i la punta de Cap de Terra. Tot seguit, arribem a un càmping i al seu davant es troba la platja de la Vall. Aquesta, excepcionalment, és la més gran del tros de camí que farem. Des de l'altra punta de la platja podrem gaudir d'una preciosa vista del Port de la Selva i la punta de la Creu. Seguim el camí contemplant aquestes curioses formacions geològiques, com els Pirineus entren cap a la Mediterrània formant petits esculls i illots prop de la costa. El far, cada cop el tenim més a prop. Passem per sobre la platja de Serenella i trenquem per un camí que surt cap a la dreta, en direcció cap al mirador. El passem i seguim cap a un altre que hi ha més amunt, des d'on podrem veure una preciosa panoràmica de la badia del Port de la Selva. Des del mirador també veiem el far, el qual es construí per una iniciativa del 1891, portada per la Societat de Salvament de Nàufrags de Girona, i s'inaugurà el 16 de desembre de 1913. Aquí donem per acabat el passeig, però si algú vol continuar, el camí arriba fins al poble de Llançà. Nosaltres tornarem sobre les nostres passes i fins a la propera. Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog, es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.